Humitat Stop SL és una empresa d'alta tecnologia amb professionals pioners en l'ús de microcomputadors en aplicacions industrials i domèstiques. Humitat Stop ha desenvolupat un equip per eliminar les humitats que pugen per les parets i al terra des del subsol. Per aquest motiu, avui tenim amb nosaltres el senyor Juan Viñas, doctor en Ciències Físiques i responsable d'Humitat Stop. Doctor, benvingut. Quin tipus d'humitats podem eliminar amb l'HS221? L'HS221 és la solució definitiva per a les humitats per capil·laritat, que són les humitats que pugen per les parets i entre les rajoles del terra procedent del subsol. Si al subsol hi ha humitat o aigua o corrents d'aigua, puja per capil·laritat des dels fonaments i puja per les parets fins a una alçada determinada. Quant tarda l'equip en assecar totes les parets d'una casa? Depenent de la constitució de la paret, així és el temps que tarda en assecar. Per parets fetes amb totxo o blocs de formigó, en menys de 4 mesos s'asseca la paret. Hem arribat a assecar en 15 dies. És segur per la salut de les persones, animals i plantes? Està certificat la seva seguretat, però hi ha que ressaltar que les seves emissions són una dècima part de les emissions d'electrodomèstic tan populars com la màquina d'afaitar o l'assecador de cabells o la rentadora o el frigorífic. Quan es tarda en instal·lar l'equip en una casa? L'equip s'instal·la com si fos un quadre a la paret. Simplement és fer 2 forats amb broca de 6 mil·límetres, posar els tacs i fixar l'equip a la paret. Després hi ha que endollar-lo al corrent. Encara que sempre ha d'estar connectat al corrent elèctric, el seu consum és molt reduït, de forma que en un any consumeix menys que un televisor en un dia. L'important és que s'instal·la en menys de 2 minuts i mig, sense obres, sense pols, i ja es posa a funcionar i a fer el seu procés d'assecat. Per acabar, quin és el cost de l'equip per al client final? El cost és a partir de 1.800 euros. En el cas d'un apartament fins a 50 metres quadrats. Però tenim tota una gamma fins a 2.500 metres quadrats. Hem assecat catedrals, biblioteques, ajuntaments, esglésies, amb un sol aparell. En cas que fos un edifici molt extens, es poden posar 2 aparells. Però això rarament ho hem tingut de fer. Ja ho saben, si tenen qualsevol problema d'humitat, entrin en contacte amb l'empresa Humitat Stop i els hi solucionaran amb professionalitat i rapidesa.